Avui gaudiran d'un tren centenari que s'endinsa dins tramuntana. Sabies que un terratrèmol va quasi destruir l'església de Sant Marçal? Avui, Bunyola, Santa Maria del Camí i Marratxí des de l'aire. Aquestes muntanyes són el vestíbul d'entrada a la Serra de Tramuntana. Segúvia, que rep el nom de l'Eina de Fuster per la seva forma, també és coneguda com el Puig de Salqueria. Aquesta geografia muntanyosa és un lloc popular entre els escaladors i els excursionistes. És una zona plena de bancs, com a llars. Prop de Segúvia hi és el Puig de Son Nasi. Bunyola és un poble situat estratègicament en la cruïlla dels accessos a la Vall de Solla i la Vall d'Orient. Podríem dividir la vila en dos. Primer, les cases del poble primitiu, que es troben escalonades a la muntanya del Castellet, i després, l'altra part del poble, que s'entén al voltant de l'església de Sant Mateu. L'església de Sant Mateu és del segle XVIII. Probablement és la tercera església que s'ha construït sobre el solar on es va erigir la primera del segle XIII, arrel de la conquesta cristiana de Jaume I. És un edifici barroc amb una combinació de distints estils arquitectònics. El nostre helicòpter sorprèn l'arribada del tren de Solla a l'estació de Bunyola. El tren de Solla sembla que és l'únic tren d'Espanya en mans d'una empresa privada. A mig camí entre Palma i Solla es troba l'estació de Bunyola. Vila Francisca, també coneguda per Sa Torre, és una casa modernista construïda per Joan Galmés Bausà i Maria Creus Borràs, dos mallorquins que emigraren i feren fortuna a les Filipines. El Penyal d'Onó té una altura de 817 metres. Es troba a la comuna de Bunyola. La comuna és propietat de l'Ajuntament de Bunyola. És el bosc comunal més extens de Mallorca.
També és una rica reserva natural. Hi ha pins, ullastres, alzines, romaní, murta, llentiscle i herboceres. Sense comptar els diversos animals que hi viuen, entre ells la milana reial, una au en perill d'extinció. Rasha és una finca pública. És d'origen àrab, però la seva forma actual és fruit de reformes d'inspiracions neoclàssiques fetes als segles XVIII i XIX. Hi ha elements més antics, com és el pòrtic de la clastra. La vila està envoltada de jardins. Els jardins de la part baixa estan dotats amb un sortidor central i un jardí de tarongers, mentre que la part alta, la muntanyeta, estan repartits entre marges amb una esplèndida escala neoclàssica que els travessa. Passejant per aquesta part, es pot trobar amb una sèrie d'elements romàntics, com són un templet, una ermita, al fons, veiem palma i el mar. Santa Maria del Camí és un poble amb més de 7.000 habitants. És una cruïlla de camins situada entre Consell, Palma, Santa Eugènia, Marratxí, Bunyola i Alaró. Ja ho diu el topònim. Aquesta confluència ha fet que el municipi sigui una rica mostra històrica, cultural i social. El Convent dels Mínims, o antic convent de la Mare de Déu de la Soledat. Aquest antic convent conserva un claustre empedrat d'estil renaixentista. El convent pertanyia als frares mínims que predicaven i feien escola. Aquests frares eren vegetarians. La carn era reservada pels malalts o pels convidats del convent. A la plaça Nova, des de la dècada de 1970, es celebra el Mercat dels Diumenges. Actualment, és un dels grans atractius de la vila. A Santa Maria es conserven una tradició centenària, les teles de llengües, un tipus de teixit que es feia a tota Europa i que en l'actualitat només es conserva a Mallorca. L'església de Santa Maria del Camí és una església barroca del segle XVIII. Va ser construïda sobre una altra església del segle XIII. Aquesta església va patir diverses modificacions sense mai canviar d'emplaçament. I és a la cruïlla del camí a Muro. De fet, l'església està situada sobre l'antiga alqueria musulmana de Mau, nom que significa el camí, en àrab. Ara ens dirigim al municipi de Marratxí.
deixem enrere una vista d'altres pobles del Reguer. Marratxí no té un sol nucli de població, sinó que està repartit en distints. Espondinca, Sacabaneta, Pòrtol, Esfigueral, Pla de Natesa i Marratxinat. Pòrtol és un poble que va créixer a partir de la possessió de Pòrtola, del segle XVI. Sempre ha estat un indret poblat al llarg de la història. Hi ha importants restes prehistòriques, com les coves naturals d'Es Bosc, Can Pistola, Sa Vileta i una cova d'enterrament pretalaiòtica a Son Caulelles. A Sa Cabaneta hi ha l'Ajuntament de Marratxí. També trobam el Museu de Fang, museu que vol conservar la rica tradició gerrera i ceramista del municipi. Madó Abet dels Siurells, nom pel qual es coneixia a la mestra artesana Elisabet Amengual, va començar a fer siurells a principis del segle XX. L'església de Sant Marçal, patró de Marratxí, va ser construïda entre els segles XVII i XVIII. Antigament, pelegrins de tota l'illa venien quan es feia la fira per demanar al sant que els mitigàs els dolors reumàtics. Omplien les cantimplores d'aigua de les fonts de la rodalia perquè es deia que era bona contra el dolor de coll. Sabeu quina hora és? I ara que en demanen aquest, vos direu. Fixeu-vos bé en el dibuix de la plaça. Què representa? Una rosassa? La rosa dels vents? És un rellotge de sol. Amb el fanal, com per fer l'ombra, poden llegir l'hora. Sembla que hi ha una gran afició als rellotges de sol a Marratxí. N'hi ha més de 7 al municipi. Entre ells, el més gran de Mallorca. I ara, ens anem de compres. El primer centre comercial del món va ser inaugurat el 1785 a Sant Petersburg. Festival Park va ser inaugurat el 2002. Com passa el temps, no? El polígon de Marratxí ha crescut molt els darrers anys a causa de la seva proximitat a Palma. Els diumenges es celebra un mercat d'ocasió, de nom Gran Mercat, molt popular entre els marratxiners i palmesans. Marratxí ha crescut molt en població. Aquest increment es deu al fet que el municipi està tan a prop de la capital de Mallorca,
Palma. Abans, l'Ajuntament era el nucli de Marratxinat, on podem dir que va néixer Marratxí. L'Ajuntament va passar a Sa Cabaneta l'any 1864. De vora es pont d'Inca Nou i és es pont d'Inca, nom que ve del pont que hi ha sobre el torrent Gros i que s'ha de travessar per arribar a la comarca del Reguer. Els terrenys del que seria es pont d'Inca Nou eren terres de cultiu de garrovers, ametllers i figueres. Avui, les cases estan ben ordenades en fileres, com si fossin un monocultiu. El Pla de Netesa està situat en un terreny pla. Té una petita església dedicada a Sant Llàtzer, que fou inaugurada l'any 1864. La campana petita fou duta de Barcelona, mentre que la grossa es va fer a Palma. L'aeròdrom de Son Bonat va ser l'aeroport de Palma entre els anys 1927 i 1960. Avui és la seu d'escoles d'aviació, vols d'esplai i tràfic privat de passatgers. I aquí acaba el nostre viatge d'avui. El nostre helicòpter, com el sol, té ganes de descansar fins al proper vol. Un nou vol i un nou episodi. Bunyola, Santa Maria del Camí, Marratxí i els seus voltants ja són part de l'arxiu aeri del nostre Balears des de l'aire. Un arxiu del nostre passat, el nostre present i el nostre futur, vist com mai s'havia vist.